Mi primo. Disculpe imitar muy bien, Tengo un primo científico, mi primo me dijo que si 10 de los más grandes científicos del mundo no saben qué tiempo va a ser mañana en Sevilla, ¿cómo vamos a saber el tiempo que hará dentro de 300 años? ¡Qué diseña! ¡Gracias, de huevo! Ai, sí que per l'amor de Déu, bueno, el primo encara està dient, a mi no me metáis en lío. El primo està dient, això, mi primo, que està más tonto. Bé, senyores i senyors, el primo de Rajoy, tot això, mos ve de puta mare per a començar a parlar del canvi climàtic. Esteu preparats? Digueu-me que sí. Sí! Jo, l'espectacle que anem a veure és molt cabaretero, és molt aixina musical també. Jo m'ha portat per a començar, per a parlar del canvi climàtic, m'ha portat un tratge. Nosaltres diu, i això què? Això és un tratge de canvi climàtic, Això és, ho vas demanar a uns amics, em van fer un tratge de Climatic Man, mira-ho. És com un superhéroe, mira, espera, que vas a flipar amb vestit, mira, espera, mira. Aquest xula, Climatic Man, jo què sé, imagineu-vos que soc Climatic Man, però això era simplement per a presentar les ximeneies, mireu, Mira, això són les ximeneies que tiren CO2 a l'atmosfera, això és Climatic Man, això és un tornado, això és que t'ha recordat algo sexual, no? Anava a dir que la figata, tia, no? Què portaves? 2 hores preguntant d'això? Què és? Hòstia, el Katrina, collons! Això és un tornado d'això. No heu vist la verdad incòmoda d'Al Gore? Al Gore, Però això és el Katrina. Oh, mira, un tornado, mira. Senyores, però això és Climatic Man, jo què sé, que imagineu-vos que hi ha incendis per culpa del canvi climàtic, però el canvi climàtic me portarà incendis. Arriba Climatic Man, i Climatic Man ho arregla tot. Climatic Man! Que és aigua que no és pixum, hòstia! Sou exagerat, redeu, És que heu fet una aixineta brutal. Molt bé, això, jo què sé, això és per animar una miqueta. Climatic Man, hi ha un incendi i l'apaga, hi ha un tornado, fa i l'apaga també, Jo què sé, que n'hi ha inundacions pel canvi climàtic. No passa res, que direm a Rita. Vam 2 polaus, Un buit i l'altre Bé, ja parlarem de tot això. Senyors i senyors, canvi climàtic per a tots vosaltres. Anem a fer unes quantes bromes i ara, a continuació, anem a començar, Us presentaré tots els personatges que van eixir, però jo voldria fer una declaració també, que avui, bueno, en este any, ara esta tongaeta que venim així a fer al Miquelet, ja estàvem farts de vindre jo sol i estic hasta els collons d'estar jo soles, així que com l'espectacle és molt cabaretero i és molt musical, hem convidat a una cantant. Ara heu de fer Tenim una cantant en directe, que ens ajudarà a donar una miqueta d'alegria, això, Sí, senyor, tenim amb nosaltres a Núria Martín, un aplaudiment per favor. Gràcies, moltes gràcies, Núria, per la teua veu, per l'amor de Déu. Tenim a Núria, que el mateix que em va fer això, bonica, li va dir, fes-li un gorro a Núria, i li va posar un cagalló en el cap. L'hem convertit, a la pobra Núria l'hem convertit en Climatic Woman!